Aquest any jo faig 90 anys. 90 anys són molts anys. Vaig néixer el novembre del 30. Vaig treballar en el món sanitari i una de les meves, jo diria, aficions és que m'agrada col·leccionar. Hem volgut, doncs, celebrar aquests 20 anys amb una exposició singular, amb una exposició que fa tot just 6 mesos cap de nosaltres hauria sospitat que es faria mai, que és l'exposició de les càpsules de confinament. Vaig decidir fer la Fundació Vilacases. Vaig dir, bueno, doncs miraré aviam quins espais hi ha a Catalunya que verdaderament valen la pena per posar... I verdaderament així vaig expandint l'obra de la Fundació Vilacases arreu de Catalunya. Jo avui escoltant-lo pensava la principal agraïment que crec que hem de fer ciutadans, siguem el que siguem, o representem el que representem, és agrair-te sobretot la generositat. No és habitual. Hi ha una relació entre cicle econòmic i cicle cultural. Catalunya mateix ha tingut dos moments d'esplendor. L'edat mitjana, i per això som un país de romànic i gòtic, i l'edat contemporània, tardor, barroc tardà i modernisme. No puc fer altra cosa que agrair a la Fundació, que agrair al senyor Vilacases que ens hagi fet més crítics, que hagi protegit l'art d'aquest país, que ens hagi fet, en definitiva, millors ciutadans i ciutadanes. Moltíssimes gràcies i per molts anys.